Molt bona tarda, benvinguts de nou a l'Espai Terra en aquesta segona part, que tenim l'Eloi, que ens vol mostrar què és el que passa al final de tot, amb allò que llancem a les escombraries, en aquest cas el contenidor gris. Sí, de fet, de tots els contenidors sempre hem anat ensenyant que hi ha una part que s'aprofita, que recicla, el contenidor groc, del contenidor blau, el verd, tot, vaja, tots, i fins i tot del gris se'n fa una selecció, però sempre hi ha una part que no se'n pot aprofitar. I abans sempre pensant, tot això va a l'abocador. No, el concepte abocador ja ens n'hem d'oblidar pràcticament del tot perquè serveix per residus mínims. I hem anat a la planta encara on s'exprimeixen encara més els residus. On s'exprimeixen, més quina paraula més estranya que fer servir l'Eloi, on acaba convertint-se en allò que ens han ensenyat al principi, però primer sortirà d'una bossa d'escombraries, no? Exacte, d'una bossa d'escombraries que podíem llançar, per exemple, al contenidor gris. Anem a Sant Adrià de Besòs i coneixem la planta integral de valorització de residus. Mireu, camions com aquests porten el rebuig, tot allò que aparentment ja no es pot aprofitar. Us presento la Noèlia, que és l'enginyera d'aquesta planta. Noèlia, avui què veurem aquí? Doncs avui veuràs el que seria la planta de tractament de residus integral de valorització. I en primer lloc, doncs, igual que et recepcionem a tu, aquí seria la plataforma de recepció on venen a fer la descàrrega dels camions. Llavors, aquests camions porten el que nosaltres anomenem rebuig. Una mica és el material que anteriorment ha estat preseleccionat, no? És a dir, tu a casa fas una primera selecció, el que no pots seleccionar a casa va a unes plantes de triatge i selecció posterior i un cop ja no es pot recuperar cap tipus de material, es porta en el fusar. Noèlia, ara hem pujat 5 plantes fins a arribar a aquesta sala, que és la sala dels gruistes, m'has dit. Sí, ara estem a la sala dels gruistes. Bon dia a tothom. Llavors, aquí tenim el fusar, aquí rebem el que seria l'escombraria o la fracció resta. Llavors, mitjançant aquestes grues, el que fem és introduir-la a les càmeres de combustió. Perquè aquí us arriba molta quantitat d'escombraria o què? Sí, aquí arriben 1.000 tonelades al dia, sempre que tinguem les 3 eines en funcionament. I aquesta palada, per exemple, aquesta pala que tenim aquí, quantes en aneu portar? Aquesta pala, que la veig bastant plena, 2 tones. 2 tones d'escombraria, Déu-n'hi-do. Això vol dir que, Joel, n'has de fer 500, no?, com aquesta, cada dia? Déu-n'hi-do. Has de tenir molta punteria o què? Una miqueta, sí. Si ho vols provar... Sí? M'ho deixes provar o què? Clar que sí. Va, doncs vinga, va. Vinga, posa. Mira, ara em sento aquí important, davant d'aquesta sala de control. Aquí no em puc carregar res, no? No trencaré res. No. Estas grúas llevan unos sistemas de protección que no dejan que golpees contra nada. Estic agafant aquí una quantitat grossa, escombraria. Allà, a bullar directament. Ho han vist? Això és com allò de la fira que vas i pots agafar coses, és brutal. I a la fira no és fàcil, i aquí menys, t'ho dic, Ho vas I has aconseguir de tenir fer, molta punteria. Aquest senyor em posa 500 cada dia i el lloc on toca. Ah, sí? El lloc on toca també és un dels reptes que ens ha portat avui l'Eloi Cordomí, aquest típic de les bosses d'escombraries. A quin d'aquests 4 contenidors ha d'anar? No, la cosa serà molt fàcil, Sí? És perquè ens fem una idea. Nosaltres, quan llancem una bossa d'escombraria al contenidor gris, en realitat passa per un procés que encara se n'aprofita molta cosa. I això ho fan les màquines. Això ho hauríem de fer nosaltres, però això ho fan les màquines i ens costa uns diners. Per tant, mireu a veure realment el que podem estalviar-nos de llançar aquí. Bolquers, que jo he fet un curset, van al gris. En aquest cas han posat negre. Això sí que entraria en aquesta planta de valorització de residus directament. Els envasos. Els envasos, tenim. Aquí tenim un altre d'envàs, aquest és d'un tetrabric. Aquí dificultat, ara, dificultat. Un pal de fragona. El gris. El gris. També, malgrat que sigui de plàstic, un raspall de dents va al contenidor gris. Un d'això de les orelles... Net o brut? És igual, encara que tingui matèria orgànica, no va... Perdó. El gris. Comporta, per favor, el gris. Exacte, el gris. Vaja, aquí tenim fins i tot també ampolles de vidre que van al contenidor verd. Quina feina que ha fet l'Eloi aconseguint coses per ensenyar un momentet, La taronja. La taronja, el marró. a l'orgànica. No m'enfoquen, aquí. Això és la feina que hauríem de fer, però no l'hem feta, i la fa unes màquines. I ara sí, aquest cubell d'aquí, això és el que entra a la planta que estem a punt de veure, a la planta de valorització de residus per fer energia i per aprofitar-la encara una miqueta més. Doncs vinga, anem a veure què passa amb aquest contenidor gris. I m'has dit que tota la brossa que hem llançat des de la grua ha anat a parar aquí? Sí, això seria la unitat forn i caldera. El forn la part inferior i la caldera la part superior. I aquest soroll que se sent, que és que estan llançant més brossa o què? Sí, estan llançant, si vols, mira. Es pot mirar? Sí.
Sí que es veu, sí. I aquí dins què està passant? Doncs aquí passa pròpiament el procés de combustió, que bàsicament, per fer una comparació en ciment fàcil, seria el que seria la barbacoa a casa teva. A casa, sí. Que el carbó, la llenya, en aquest cas seria l'escombraria. Llavors, un cop feta la combustió, l'únic residu sòlid que tens serien les escòries, que és un material que després és valoritzable, o sigui, es recupera. I després sí que aprofiteu per fer vapor d'aigua. Exacte. Per generar energia. Això seria la caldera, i és que la calor pròpiament de la combustió l'aprofitem per passar aigua a vapor. Això és molt tentador preguntar-te què passaria si ara tanqués aquesta aixeta. Doncs si la tanques, deixaries a mig barri sense aigua calenta. El barri està a les meves mans, m'agrada això. Sí. Per què? Què passa amb això? Sí, això és el que te volia introduir abans, i és que en aquest col·lector arriba el que seria la generació del nostre vapor, i d'aquí nosaltres subministrem vapor a la xarxa de distribució de fred i calor. Que això vol dir que després es reparteix per tot el barri. Sí, tot el 22 arroba i altres hotels i convencions. Doncs mira, aquí aquesta és la nostra sala de control, i des d'aquí controlem el que seria tota la part de turbines de generació elèctrica i la combustió. Llavors, nosaltres som una planta que funcionem 365 dies l'any, 24 hores. O sigui, no es para més que per potser una parada tècnica, però ja està. I ara arriba quan l'Eloi ens explica aquesta mena de pot que diu que aquí diu quantitat corresponent a la valorització de 5 quilos d'RS1. Sí, són 5 quilos de residus, 5 quilos d'escombraries, dels raspalls de dents, de les fregones, de totes aquelles coses que hem vist abans, doncs s'acaba convertint en això. Vol posar-ho sobre el plat? Sí. Això és el que anomenen les escòries, i això fins i tot encara es pot arribar a utilitzar, com per exemple per anivellar les autopistes, necessita molt material, i aquí doncs en va per això. Fins i tot també... És com una sorra grisa. Sí, seria com un ciment, unes cendres. És el que en queda de cremar tots aquests residus. I n'hi ha un altre tipus, que és aquest d'aquí. Això d'aquí serien les escòries dels objectes metàl·lics. Això ho han cremat també, eh? Sí, això ha passat per la màquina que ho acaba cremant tot. Aquí hi ha una llauna que, per exemple, això s'hagués pogut aprofitar d'una forma, però no s'ha seleccionat prou bé i ha anat a parar en aquesta planta. I jo em pregunto, això que crema d'aquesta manera fa fum? Com ho controla? La veritat és que està molt controlat. Pensa que són unes plantes que estan molt a prop de la ciutat perquè han d'aprofitar l'energia, de seguida veurem com s'aprofita aquesta energia en forma de vapor, i han d'estar molt a prop de les ciutats, per tant també han de tenir uns filtres. Això és el filtre? Això és un dels filtres, n'hi ha 3 o més, i aquest és l'últim filtre que passa, que és un filtre de les partícules fines, un filtre que en realitat fa 7 metres, aquí en tenim una mostra, i és un filtre de mànegues, que s'anomena. I aquí tenim la planta, com està situada, fixeu-vos, segurament molta gent l'haurà vist. Està a Sant Adrià del Besòs, davant de la platja, entre la ronda de dalt, el parc del Fòrum, entre el riu Besòs. Mira, aquí és l'Eloi fent pescant, això. Pescant aquí a l'escombraria. I ja ho veieu, és una planta que, a més, està molt ben camuflada, té el sostre així de... Però el que importa és que no emeti partícules i que no emeti fums que puguin perjudicar la vida de les persones. Exacte, tot el que s'acaba emetent de contaminants acaba quedant en aquests filtres, són uns filtres que de tant en tant s'han de netejar, i els nivells de contaminants que emet aquest tipus d'indústries són molt i molt baixos. Molt bé, doncs gràcies, Eloi, per estar amb nosaltres, i ara anem a veure finalment en què acaba l'energia de cremar o de valoritzar, que es diu ara, aquests residus sòlids urbans. Ara som aquí al costat de la plaça Glòries, envoltats de grans edificis d'hotels. Joan, en aquesta central què hi feu? Doncs aquí fem el control de la distribució de producció de fred i calor, tant de la central de Fòrum com d'aquí, pròpiament de Tànger. Aquí emmagatzemem habitualment durant les nits fred amb unes piscines de gel, que si vols te les ensenyo, i durant el dia les distribuïm en funció de la demanda. I llavors, amb tota aquesta maquinària, el que aconseguim és que la gent no tingui la maquinària precisament a casa seva. Compressors, calderes, tot això ens estalviem. Ens estalviem això, ens estalviem algun risc, com per exemple riscos de males combustions, o tenim un rendiment de generació de fred superior, aquí. També estalviem riscos de legionel·losi. Aquests són els avantatges principals. Mira, Eloi, t'ensenyo un dels punts més curiosos de la central. I deixa'm dir un dels llocs més freds també, perquè aquí la gent no ho notarà, però fa un fred que pela. Estem a 0 graus, bàsicament. Són els dipòsits de gel. Aquí, bàsicament, durant les nits, aprofitem per generar energia frigorífica, congelar al voltant d'aquestes canonades d'acer un gruix de gel determinat. Sí, tot això, puc tocar-ho? Sí.
Oh, l'aigua està gelada, eh? I aquí hi ha un bloc de gel que envolta les canonades. Correcte. Està gelada. I en els moments de màxima demanda dels nostres clients, doncs fem circular l'aigua per l'exterior, anem fonent aquest gel i servim l'energia frigorífica en tots els clients connectats. I llavors als clients els arriba una canonada d'aigua molt freda que poden fer servir per refredar l'aire a casa seva, com a aire condicionat, no? Correcte. Hola, Mercè. Hola, què tal? Aquest restaurant està al districte 22 @ i us van oferir vosaltres la possibilitat de connectar-vos a aquesta xarxa. Com us ha anat l'experiència? Molt bé, molt bé. Els altres aires convencionals no deixen de ser elèctrics, tenen un manteniment. Aquest sistema nosaltres no tenim cap manteniment. No teniu cap maquinària aquí dalt? Aquí no tenim cap ventilació, maquinària. Sí, no tenim cap màquina, les que veieu al sostre, però no tenim dintre cap compressor, no tenim absolutament res, amb la qual cosa és un avantatge també a nivell d'espai. I quins productes en traieu? L'aigua calenta, l'aire calent, o sigui, la calefacció a l'hivern i l'aire condicionat a l'estiu.